Home, sé, jo cada vegada que faig un curs de... Nou tas de vins i caves a la Federació Obrera. Aquest curs de dues hores ha donat eines per gaudir més d'aquests productes típics de casa nostra. Els assistents han pogut conèixer els processos d'elaboració dels vins rosats i dels negres, com s'aconsegueix el color del vi o per què s'utilitza la bota de fusta. Al tas es parla dels conceptes bàsics que cal tenir en compte per començar a conèixer les característiques de cada vi. Per tenir un coneixement una mica més ampli dels vins, el primer que ha de fer és olorar-ho tot. És a dir, tenir un registre d'olors que et permetin trobar amb el vi aquells diferents olors. I després jo diria que comparar. Si comparem, si som capaços de comparar dos vins, és quan trobem les diferències i veiem la importància de les coses. Jo diria, s'ha d'anar a un curs d'iniciació perquè et donem una mica de pautes perquè puguis descriure millor el vi i saber què has de buscar-hi, però a partir d'aquí el que necessites és practicar, és beure vi i intentar beure vi de qualitat. I en aquest cas, si és de casa nostra, molt millor. Al tas, els assistents han après a distingir les olors de cada vi. El tipus d'elaboració afecta el gust i també les aromes. Tastant vins de qualitat i amb la pràctica, es pot passar de ser un aficionat a tenir un nivell considerable. Avui el tas el farà el nostre president, el Jordi Pitarque, que és un expert i atestador, porta com a president des dels principis de l'associació, i l'evolució que hem tingut nosaltres mateixos com a aficionats ens ha fet a ser capaços de distingir i de tenir un nivell força elevat, en aquest cas. L'associació Molinenca de Tas organitza dues activitats cada mes a la Federació Obrera. Apuntar-s'hi és ben fàcil. Tothom que vulgui incorporar-se, doncs el que ha de fer és posar-se en contacte amb nosaltres a través de del nostre email, que és molinencadetast@hotmail.com, i a partir d'aquí nosaltres fem activitats dos cops al mes, i ara estem fent aquest tas d'iniciació, i el proper tas serà un tas d'un dels millors blancs de Catalunya que estem acabant de tancar i que, si aconseguim fer-lo, serà un d'aquells tas memorables. Però repeteixo, cada 15 dies fem activitats, anem a visitar cellers, anem a visitar DOs, ve aquí gent del món del vi, intentem que sigui gent de qualitat perquè cada cop ens expliquin què s'està fent en aquell moment i quines són les coses que hem de tenir en compte. Amb un mínim de tècnica retentiva i sobretot molta pràctica, podem entrenar els nostres sentits per acostumar-los a observar, assimilar i comparar vins diferents. Amb els cursos que es fan a la Federació Obrera, podem adquirir aquestes eines. Litchi. Algú olora de litchi? Clar, és que, hòstia...